I en aquests moments se celebra el 125è aniversari de la cooperativa La Lleialtat, l'espai on es va fundar fa 40 anys el Teatre Lliure, carrer Montseny, Barcelona. S'ha fet una lectura dramatitzada del text El ferrer de Tall, de Serafí Pitarra, amb cares molt conegudes. Jordi, quines? Sí, grans noms com el d'Emma Vilarassau, també Rosa Maria Sardà, Jordi Bosch o Imma Colomer, que estan celebrant aquest 125è aniversari de la cooperativa La Lleialtat i que fa uns anys, fa 40 anys, es va convertir aquest espai en un gran teatre gràcies a la trobada que va tenir el Joaquim Gobert, president de la cooperativa, amb Fabià Puigcerver. Van convertir aquest espai, que en aquell moment era un supermercat, en el gran teatre que és avui en dia i que és una referència cultural a Catalunya. Avui hem parlat amb alguns dels que van viure aquest moment. Jo, francament, em pensava que allò no duraria 6 mesos. I afortunadament fa 40 anys que funciona. Aquest dia d'avui és especial, realment és especial. Amb quin carinyo ens oferien i ens seguien, amb quin respecte i admiració, i a més que ens van obrir el cor. I és que el Ferrer de Tall era una de les obres més representades per part del teatre amateur de l'època, Serafí Soler Pitarra.